I demà es reprenen les sessions del Parlament Balear. El govern preveu que serà un període especialment intens en l'aprovació de projectes. L'economia i la lluita contra la corrupció centraran part de les lleis i proposicions que es volen aprovar. Les portes del Parlament tornaran a bullir d'activitat cada dimarts a partir de demà. S'inicien les sessions plenàries i tant el govern com l'oposició esperen que siguin intenses. El Bloc vol tirar endavant polítiques socials, lingüístiques i modificar el reglament de la cambra. En aquest sentit, creu que la proposta de suspendre els diputats que tinguin pendent un judici oral i substituir-los pel següent de la llista es pot aplicar. Primer, perquè altres diputats que se podrien arribar a trobar en situacions similars, en aquest moment a la cambra. Bueno, tots aquells que estan en aquest moment imputats i estan en judicis, per tant, pendents. Unió Mallorquina garanteix als socis plena estabilitat. El que ens hem compromès i la nostra aposta és que hi hagi tranquil·litat i estabilitat. El que cercarem és que les institucions funcionin a ple rendiment i intentar donar respostes adequades a la crisi econòmica. Per la seva banda, el Partit Socialista posa l'accent en l'augment de control de les institucions. L'oposició ha estès la mà al govern per consensuar un paquet de mesures econòmiques perquè considera que les accions fetes fins al moment són insuficients. Convid en el govern a que tinguem una trobada amb aquesta direcció, en la direcció de que seguim capaços no només els agents socials, sinó també el Parlament, que és el legítim representant de tots els ciutadans, i el grup popular, que representa un bon nombre de ciutadans de Illes Balears dins aquesta cambra, puguem participar d'un ambiciós pla que contribueixi a sortir d'aquesta situació de crisi. L'atur i l'aplicació del Codi Ètic seran dos temes que demà es tractaran en la primera sessió ordinària de l'any.